La sang té diferents elements que són els glòbuls blancs, les plaquetes, els glòbuls vermells i el plasma. Els glòbuls vermells són vermells, els glòbuls blancs blancs, el plasma també és blanc, les plaquetes són blanques i el plasma és com groguenc. I el que fa que la sang sembli vermella són els glòbuls vermells. Si mireu el És interactiva. Si mireu el microscopi, es veu el plasma, el seu groc, els glòbuls vermells, les plaquetes. És interactiu. Ara, com la meva companya ja us ha explicat les parts de la sang, us explicarem que a les parts de la sang que s'utilitza quan ja es dona. Llavors s'utilitzen els glòbuls vermells que tenen una caducitat de 42 dies i han d'estar a 4 graus de temperatura en unes neveres especials. Després es divideix i es separen en plaquetes que caduquen els 5 dies i han d'estar a temperatura ambient, o sigui, vol dir que no han d'estar en congelador ni en nevera. I després, per últim, el plasma, que caduca als 3 anys però ha d'estar en congelador. I ja la meva companya us explicarà el seu. Els usos dels glòbuls vermells i les plaquetes són per la gent que té accidents o qualsevol cosa que necessita sang, doncs per transferir. I també s'utilitzen en tractaments de càncer. I després el plasma es transforma als pacients que tenen problemes amb la coagulació de la sang i també es fa servir per fer medicaments. I l'altre component de la sang que no està aquí, que són els glòbuls blancs, no s'utilitzen per res, ja que cadascú té les seves tasques. Ara us explicaré la importància de donar sang. Primer, perquè salves vides i segon, perquè és bo per la teva salut, ja que redueix el risc de tindre càncer i es pot renovar la sang. No és només per emergències, sinó hi ha molts casos per poder donar sang i després et sentiràs molt més solidari amb tu mateix. El Banc de Sang i Teixits és on es reuneix tota la sang de les donacions de sang de tota Catalunya. Està a Barcelona i com veieu hi ha diverses donacions de sang que es fan a Catalunya. Doncs aquí està el Banc de Sang i Teixits. Aquí està el Banc de Sang i Teixits on es separen els glòbuls blancs, els glòbuls vermells i tot i s'investiga la donació de sang de cada campanya. No tothom pot donar sang. Per donar sang hem d'estar bons, no hem d'haver estat malalts, hem de tenir entre 18 i 60 anys, hem de pesar més de 50 quilos, si estàs molt prim no pots donar sang. Un home, si fa 3 mesos ha donat sang, pot donar sang, però si fa 2 no. I una dona ha d'estar 4 mesos sense haver donat sang.